En un vespre fred de tardor, els joves confrades van tacar la 31a setmana del Cava amb la seva tradicional investidura tardoral, la 27a ja, que va comptar amb la presència de la reina del Cava, Mireia Belmonte. Com també és tradició, va començar amb una visita didàctica a les caves subterrànies de Torre Ramona, amb la presència dels que serien futurs joves confrades. Aquest cop sí, la cerimònia es va poder celebrar a la imponent plaça del barri de Torre Ramona, ubicació que tradicionalment ha estat escenari d'aquest acte. El president de l'entitat, Carles Jiménez, que va presidir l'acte d'investidura, va anunciar que aquesta serà la darrera d'aquestes cerimònies que presideix, doncs en la propera assemblea de l'entitat, que se celebrarà al febrer, deixarà el càrrec. I estem ben contents de poder veure aquest pati del Palau de Can Gralla ple a gom de joves a mans del Cava. Molt ben acompanyat d'amics, perquè en definitiva la jove confraria no deixem de ser un grup d'amics que treballem en prou d'un producte, ens ho passem bé, disfrutem, i què més que poder divulgar aquest Cava entre tots els nostres amics. Si nosaltres aconseguíssim que tots els joves que estem avui aquí, que som més de 80, poguéssim arribar a 5 amics, aconseguiríem que això es multipliqués per 5. I d'aquesta manera aconseguiríem que el Cava, entre els nostres iguals, fos el producte de referència. Jo prometo. En primer lloc, es van investir 5 nous joves confrares de número que entren a formar part de l'entitat. Jo prometo. Jo prometo. Bravo. Posteriorment va ser el torn dels joves confrades de mèrit. Com a fidel jove confrada de mèrit. Com a fidel jove confrada de mèrit. Els escollits d'aquest any van ser Xantal Llavina, periodista i presentadora. Xantal, jo t'investeixo jove confrada de mèrit. El Cava et fa veure a vegades, si et prens una copeta o dues de cava moderada de ser, et fa veure la vida d'una altra manera. El Cava és un producte català de casa nostra, per tant és un producte que sempre estarà al teu costat, que mai t'abandonarà el Cava, o no? Tots aquests anys mai t'abandonarà el Cava. I a més et porta alegria, entusiasme, germanor, família, valors que jo crec que hem de conservar. Per tant, fidelitat, que és difícil, jurar fidelitat. Normalment et cases i jures fidelitat eterna a una parella, però des d'avui ho dic en sèrio. Fidelitat al Cava. M'ha agradat molt i ja veureu. Seguirem parlant del Cava a la ràdio per molts anys i moltes gràcies a tots vosaltres. També una altra periodista, en aquest cas Marta Carnicero. I per tot això doncs estic contenta, perquè el Cava em continua acompanyant en dies com avui, en què soc amb tots vosaltres i puc compartir-ho i segurament no trobaria millor companyia. Per tant, moltes gràcies i espero que puguem veure més i escalfar-nos. Els va seguir l'humorista i actor Quim Masferrer. Jo fa uns anys vaig ser pregoner de la festa del Cava, amb una festa maquíssima a la plaça de la vila de Sant Sadurní d'Anoia. Avui m'heu investit jove confrara del Cava. Crec que l'única cosa que em queda és ser reina del Cava, ja. I en podem parlar. El Cava encara avui en dia serveix per celebrar. Cada vegada jo crec que menys, perquè serveix per altres coses, però sobretot per les celebracions. I crec que aquí, en aquest país, aviat en celebrarem una i de molt grossa. Per tant, gent de Sant Sadurní, tingueu cava en fresc, perquè aquí tenim una cosa que em sembla que ben aviat celebrarem. Visca el Cava! També va ser investit el sommelier del restaurant Les Arte Condes de Barcelona, Dani Esteve. M'agradaria vos recordar a totes aquestes persones que fan possible que aquesta ampolla pues, sigui realitat, no? Pues, aquests viticultors, aquests petits viticultors, aquests grans viticultors, les botigues, en fi, o sigui, totes les persones que estan darrere d'aquest producte que és el Cava. He vingut ell en representació de la jove. En nom de la jove Cambra Internacional de Vilafranca va ser investit Jordi Calaf. Perquè
perquè per nosaltres, que som una entitat de joves, una entitat de joves emprenedors, aquí ens sentim com a casa amb vosaltres, amb tot el món relacionat amb el cava, i per tant, d'alguna manera, aquest nomenament és un pont que obrim per poder fer més coses, per poder col·laborar junts i per poder treballar, no? I per tant, això és una gran satisfacció. Per acabar va ser investit el restaurador i guanyador del 5è concurs ISEX, Chi Coxin. I'm very interesting to get to know in Cava all things and everyone to show me how Cava they make it. For me it's very interesting because I never see it before. And for me it's Cava is our promote in Singapore, Cava. Thank you so much. Tot seguit va ser el torn de la jove confrara d'honor, la nedadora paralímpica Teresa Perales. L'esportista aragonesa és una de les persones que acumula més medalles en Jocs Paralímpics, les darreres aconseguides als passats Jocs de Londres. Con entusiasmo y voluntad. Firme y decidida. Bueno, pues si me permitís, antes de beberlo, es que me daba cuenta cuando estaba sentada en la silla que todavía no he brindado por las medallas de Londres, así es que voy a aprovechar la ocasión y voy a brindar con esta copa. Escollit a la Teresa Perales com a jove confrara d'honor perquè representa tots els valors que representa la jove confraria, esforç, dedicació, passió per un producte, ella en el seu àmbit, en l'àmbit de la natació, nosaltres envoltats del cava. Per això creiem que en molts moments és important també distingir a persones com ella perquè amb aquest esforç i dedicació fan que s'arribin a uns mèrits olímpics que nosaltres des de la jove confraria ens agradaria obtenir per la jove. Teresa Perales compta el seu palmarès amb les mateixes medalles que el nedador Michael Phelps. La nedadora va ressaltar els valors de l'esforç i la dedicació que han estat necessaris per arribar on és ara. No conocía para nada cómo era un acto así y la verdad es que encantada, sorprendida y muy agradecida porque me hayan invitado a formar parte de esta cofradía y bueno, porque además es un producto muy, muy de todos, ¿no? Muy nuestro, el cava y eso, que nos acompaña en momentos maravillosos y bueno, pues he brindado por las medallas, he aprovechado la ocasión. L'acte d'investidura va acabar amb un sopar, al que van assistir unes 115 persones i una nova edició de la festa I Love Cava, amb música en directe a la mateixa seu de la confraria.